En aquest espai parlarem de la cèdula d'habitabilitat. És un document administratiu que serveix com a comprovant de legalitat d'un habitatge, doncs acredita que compleix les condicions mínimes d'habitabilitat que preveu la normativa vigent i és apte per ser destinat a residència de persones, sense perjudici que s'hi desenvolupin altres activitats autoritzades. A la cèdula no figura el nom de la persona propietària. Es tracta d'un document que acredita les condicions mínimes objectives d'habitabilitat d'un habitatge amb independència dels seus titulars o ocupants. Aquestes condicions mínimes varien segons la comunitat autònoma i l'any de construcció, però com el que es vol és assegurar l'habitabilitat, s'inspecciona la salubritat, ventilació, il·luminació, higiene i seguretat. El procés l'ha d'iniciar el propietari de l'habitatge o el seu representant. Un professional acreditat en la matèria farà l'informe, que ha de ser favorable, perquè en cas de que sigui desfavorable caldrà fer-hi les reformes o modificacions necessàries per tal que la pròxima inspecció es pugui fer favorable. Després, ha de ser l'administració qui accepti o no aquesta informació i signi la cèdula. Les dades que hi consten són adreça i ubicació de l'habitatge, les estances i espais que el composen, superfície total de l'habitatge i de cada una de les estances i espais, llindar màxim d'ocupació de persones, la identificació i titulació de la persona tècnica que ha certificat l'habitabilitat i la caducitat de la cèdula, que en cas d'habitatge nou serà de 25 anys i per la resta de 15 anys. Transcorregut aquest plaç, s'haurà de tramitar novament. Com a consumidors, hem de tenir en compte que la cèdula en vigor és un requisit per poder donar d'alta els serveis de llum, gas i aigua, demanar una hipoteca o llogar un pis. Si volem saber si un habitatge té la cèdula, podem sol·licitar aquesta informació a l'Agència Catalana de l'Habitatge.